La nostra cultura. Tenim les nostres tradicions, la nostra gastronomia, la nostra forma de ser, la nostra música, el nostre idioma. En definitiva, allò que ens fa ser qui som. La compartim, la mostrem, la vivim. I és molt important conservar-la, mantindre les nostres arrels que ens defineixen com a poble i poder enfortir-la per tots aquells i aquelles que vindran després de nosaltres. Res és més important que la nostra cultura. Anem a una. Però què passa quan arriben altres que són diferents? Entren a les nostres vides, però no són com nosaltres. Si venen ací, haurien d'adaptar-se als nostres costums. Potser no som iguals, però com podria acostar-me? Per què no van amb els seus? És que no ho entenen. Per què ha de ser tan difícil? Vinga, hem de tractar de formar part del grup. Sols vull ser una més, per què no? No és el vostre lloc. Què volen? Imposar les seues normes? Les seues tradicions? Forasters vindran que de casa es trauran. Però a poc, quasi sense adonar-nos, anem acostant-nos. Què fa? És diferent. És curiós. I si podem aprendre uns d'altres? I si realment no és una amenaça? No escolta el mateix que ell. No forma part de la meva tradició. Però, i si ho pogueren compartir? Això no estaria gens malament, no? Ens podríem divertir junts.
els gustos, la gastronomia... En realitat no són tan diferents i si sols és per allò que no coneguem. Barreres que alcem sense sentit per desconeixement. Podem riure, compartir, aprendre... No és més fàcil enriquir les nostres vides de manera mútua? La barreja de cultures en què vivim no ha de suposar cap amenaça. Tot el contrari. Ens impregnem d'elles, convivim, aprenem tots i totes i enriquim l'autòctona. I a poc, eixa empremta ens marca, influeix en nosaltres. Cuidem la nostra cultura, respectant les altres. Aprofitem la riquesa que ens ofereix i treballem colze amb colze.